Tres anys després de posar-se en marxa, el dispositiu xarxa pot considerar-se un èxit. Durant aquest temps de patrullatge de la Guàrdia Urbana i els Mossos d'Esquadra al metro, els fets delictius s'han reduït un 32%, un 11% només aquest últim any. L'alcalde Xavier Trias i el conseller d'Interior, Ramon Espadaler, han donat a conèixer aquests resultats. Trias ha destacat que si abans de la posada en marxa de l'operatiu es van cometre més de 26.000 furts, l'últim any la xifra s'ha reduït fins als poc més de 17.000. L'actuació conjunta i coordinada d'aquests dos cossos policials s'ha demostrat una eina eficient i eficaç per combatre la delinqüència al metro de Barcelona. Un podria pensar el que han fet doncs, amb la pressió al metro doncs, conjunta entre els cossos policials és aflorar, mai millor dit, doncs, aquesta delinqüència als carrers de Barcelona, i això no és així. No hauríem arribat enlloc si l'únic que haguéssim fet és treure doncs, aquesta delinqüència del metro i posar-la als carrers de la ciutat de Barcelona. L'hem foragitat. En la reducció dels furts hi han tingut molt a veure els agents de paisà que fan pressió contra els carteristes amb l'objectiu d'enxampar-los infraganti. De fet, durant aquests tres anys s'han fet més de 5.000 detencions i un 51% s'han fet durant o just després que es produís el furt. Un altre col·lectiu que està al punt de mira dels Mossos i la Guàrdia Urbana són els multireincidents. S'han investigat vora 100 persones que actuaven al metro i que entre tots ells acumulaven prop de 4.500 detencions.